L'Ajuntament de la Garriga tindrà un pressupost de 18,4 milions d'euros per aplicar l'any 2019. Ho ha aprovat aquest dimecres al vespre al ple municipal a l'última sessió de l'any. Els comptes preveuen recaptar 300.000 euros més en impostos i augmentar un 2,25% els sous dels treballadors de l'Ajuntament i un 5% les subvencions d'entitats. També es contemplen inversions per valor d'1,5 milions. 350.000 euros aniran per urbanitzar l'entorn de la Doma i 275.000 més per plans d'ocupació. I el govern local s'ha compromès a treballar la borsa d'habitatge. L'alcaldessa Meritxell Budó ha afegit que hi haurà inversions amb el suport d'altres administracions, com és el cas de la Diputació i Can Luna. Per la seva banda, el regidor d'Hisenda, Jordi Calatrava, ha afegit que els comptes són una clara aposta per les polítiques socials. L'oposició ha qualificat el pressupost de continuista. El Partit Socialista ha agraït que els ajuts a la contractació puguin créixer i que hi hagi el compromís de destinar el romanent de tresoreria a diversos projectes. També hi ha donat suport Solidaritat, entre d'altres coses per l'acceptació de fer un camí per bicicletes i vianants de la Garriga a l'Ametlla. Pel que fa als contraris als comptes, la CUP ha criticat que no hi ha model de poble i consideren que no es treballa prou l'accés a l'habitatge. Ciutadans ha lamentat que no s'incorpora cap de les seves propostes, que es disminueixen les ajudes a la contractació i que no hi ha prevista cap inversió per Can Luna. Des d'Iniciativa, Carme Ferrarons també ha lamentat que no s'hagin tingut en compte les seves propostes.